Neo. Memòria de la por. Efectes oposats segons el sexe. La por és una emoció que senten els éssers humans i alguns animals quan perceben que estan exposats a un perill, sigui real o imaginari. L'experiència de la por queda emmagatzemada a la memòria. D'aquesta manera, la memòria de la por els permet identificar amenaces associades a aquestes vivències negatives per preservar la seva integritat física i emocional en enfrontar-les de nou. En la formació de la memòria de la por intervenen la regulació genètica, la síntesi de proteïnes i diferents circuits neuronals, principalment ubicats a l'amígdala, que es poden veure afectats en sofrir una experiència traumàtica i acabar provocant així una patologia. La incidència de trastorns relacionats amb la por és molt alta, però no hi ha cap tractament específic per tractar-los. I, degut a la pandèmia de la Covid-19, els problemes de salut mental que poden afavorir-los han augmentat els últims temps. A l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona, Raúl Andero, professor investigador d'ICREA, lidera un grup de recerca que investiga com es formen i consoliden els records negatius al cervell. Una de les línies del nostre grup de recerca és estudiar els mecanismes moleculars de la memòria de la por. Aquesta memòria es dona en organismes que estan exposats a un perill imminent. Llavors, el que volem és trobar nous tractaments més efectius per alteracions psiquiàtriques que cursen amb alteracions de la por, tal com el trastorn d'estrès posttraumàtic o les fòbies. Els investigadors ja havien identificat que un circuit neuronal que regula la formació de la memòria de la por, que es diu TAC2, podia ser bloquejat temporalment per l'efecte d'un fàrmac. Aquest fàrmac, anomenat Osanetan, aconseguia reduir la capacitat de recordar esdeveniments aversius dels ratolins mascle. Ara han descobert que aquest mateix fàrmac produeix l'efecte contrari en els ratolins femella, augmentant la memòria de la por, i que aquest efecte contrari es deu principalment a la implicació de dues hormones. Hem descobert que aquest fàrmac, que bloqueja la via TAC2, que es troba a l'amígdala, un centre regulador de la por al cervell, a través de la seva interacció amb les hormones sexuals, la testosterona en mascles i l'estradiol en femelles, redueix la formació de la memòria de la por en mascles i l'augmenta en femelles. L'estudi és la primera evidència que es poden donar mecanismes moleculars i comportaments oposats relacionats amb la formació de la memòria en funció del sexe. També és el primer en què es veu que un fàrmac produeix aquest efecte contrari en la memòria dels ratolins mascle i femella. És un resultat molt important, que reforça allò que molts equips de recerca reclamen de fa temps: la necessitat de fer més estudis amb models animals femelles i amb dones. Els estudis en neurociències, sobretot en models animals, es centren en mascles. Un de cada 5 estudis inclou femelles. I el sexe és molt important en neurociència, ja que els trastorns de la por es donen sobretot en dones. El nostre estudi el que deixa palès és que hem de dedicar més esforços a estudiar tant el cervell del mascle com de la femella, perquè alguns fàrmacs poden tenir efectes diferents en memòria i fins i tot oposats, com hem demostrat nosaltres per primera vegada. El fàrmac, estudiat a l'Institut de Neurociències, és segur i ben tolerat en humans, però de moment no recepta per tractar cap malaltia. Ara, els investigadors l'han patentat per als trastorns de la por i estudien la seva potencialitat per tractar de manera diferenciada homes i dones. En la seva recerca, feta en col·laboració amb l'Institut Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques, els investigadors de la UAB deixen clar que cal apostar per la medicina personalitzada i alerten que alguns fàrmacs que s'estan administrant, i no només per als trastorns relacionats amb la memòria, poden estar provocant efectes indesitjables en les dones.